Comunitat de Cultura per confiar-me en seu per fer aquesta mega exposició. Un món a la pedra seca que sembla mentida a l'abast que arriba a tenir. Escolteu, Dolors, comencem. Molt bona tarda. Mireu, aquesta és la tercera ocasió en què l'Aliet col·labora amb l'APSAT i amb la Direcció General de Cultura Popular de la Generalitat en el recorregut itinerant d'aquesta exposició. Des del moment que vam obtenir, o sigui, el propi Cipló va dir volem que el Vincent sigui el nostre company en aquest viatge. I a més volem que hi hagi tota la gent que pugui i tots els grups de pedra seca que puguin estar dintre en les activitats que anem preparant. Això vol dir que encara que una activitat tècnicament l'hagi fet un dels grups, tots estem darrere. Una de les mostres que teniu aquí l'ha aportat al Centre d'Estudis per la Ciència. Bé, dic tot això, l'importància del que estem parlant avui és que totes les activitats que volem fer són destinades a posar en valor en la feina que han fet aquests grups com la possibilitat de que tots podeu gaudir i molt de lo que és la pedra seca. Per tant, jo us afegeixo alguns noms que encara no he dit. El Drac Verd de Sitges, per exemple, que van ser els pioners en aquest tema i gràcies a ells ens van anar contagiant, em sembla, tots plegats. I a dia d'avui, si existeix una Wikipedia, és gràcies a que ells van començar aquesta tasca. També vull parlar del Centre d'Estudis de Soberats, que també fa una tasca encomiable en aquest tema. I com estem entre tots intentant fer realitat un projecte, que a veure si podem veure que ha acabat aquest any, em comptem també doncs, amb Iñaki Escaris com a arquitecte i en Josep Lluís, el Mirall com a constructor. Jo suposo que tal com us estic dient, us podeu imaginar que això va de construir alguna cosa, però alguna cosa a partir de ser. Mireu, arranca el novembre del 2018 la UNESCO, a petició de Xipre, França, Grècia, Itàlia, Eslovènia, Espanya i Suïssa, va reconèixer la tècnica de la pedra seca com si fos un element realment un patrimoni de la humanitat. Els ulls es van girar sobre aquesta tècnica constructiva, tradicional sense cap mena de dubte, i que ens aporta molt més del que potser pensem a primera vista. Mireu, anys abans, en el nostre territori, l'interès per la pedra seca semblava limitat a petits grups de persones amb esperit romàntic, que valoraven les construccions i amb l'entusiasme van començar a reconstruir-les i a catalogar-les. I ha estat precisament gràcies a tot això que avui dia estem en el punt que estem. Aquests grups de persones que eren compromesos amb la pedra seca mereixen sobretot i d'entrada el nostre agraïment i el nostre reconeixement i suport. I el primer que us demano és un aplaudiment per tots ells, sisplau. La suma de tot això, de totes aquestes persones generoses, és el que fa avançar un projecte tan complex com és posar en valor la pedra seca. I segur que el Martí Grau, després en parli, us explicaré la dificultat que això comporta. Mireu, aquesta exposició està centrada a Catalunya i posa en evidència la gran riquesa i varietat de construccions existents. A més, amb el permís de l'APSAT i de la Generalitat, degut al tema de la Covid, van demanar permís de Felip a transformar-la en un vídeo. I el teniu en obert al YouTube de l'IET, és uns 30 minuts, però penso que es pot ajudar si no podeu veure-la del tot o la voleu reveure, sempre la tindrà a la vostra disposició. La tècnica de construir pedra seca al llarg del temps l'han tingut moltes cultures. I ara permeteu-me, perdoneu, que va ser una mica més enllà del que havia arribat al Mediterrani. I si ho faig és perquè entenem que aquest patrimoni que ara tenim no deixa de ser el seguit d'experiències que s'han anat visquent al llarg de la història. Jo us puc dir que la referència més antiga que he trobat està a Irlanda, no al Mediterrani, i està datat gràcies a les restes orgàniques que hi havia en el que era l'estracte base d'unes construccions que eren uns murs de pedra seca, uns marges, i estan datats de fa 5.800 anys enrere. Altre cas singular que tenim a Cornwall, a Anglaterra, n'hi ha més de 48.000 quilòmetres de marges. Alguns d'ells se sap que venen de la prehistòria, però l'important d'això és que aquest sistema de dividir territori s'ha convertit en un signe d'identitat d'aquest territori fins al punt que si vols fer alguna cosa, allò s'ha de protegir. Crec que és molt important quan nosaltres des d'aquí demanem que s'entengui la pedra seca com un patrimoni que és de tots i un patrimoni que les administracions també tenen que vellar per ell. Una de les construccions en pedra seca més impressionants per les mides està a l'Acròpoli de Micenes, molt sobre el sentit d'ella. És la porta dels llocs.
aquella porta que fa 3 metres d'ample per 3 metres d'alçada i amb un dintell de 4 metres i mig, aquella porta està feta amb sistema pedra seca, que vol dir no porta cap mena de suport entre mig de la pedra, no n'hi ha cap mena de formigó, no n'hi ha cap mena d'element que no sigui el pes i la salitja del que construeix per saber equilibrar aquestes pedres. Podríem anar molt més enlluny, podem anar a la cultura maia i ens trobarem, per exemple, doncs, que trobem a construccions del Machu Picchu, que són de pedra seca. El que passa que ja tenen un tipus de pedra que la poden escairar, com en alguns llocs de Catalunya, i poden fer com carreus. Podem seguir, no ho faré, però podríem seguir. Sí que us vull portar ara a un element que és molt més proper i que és un descobriment que vam fer fa un parell d'anys a les Masies de Sant Miquel. I és que en un basament d'una muralla, que és Iber, el jaciment que estaven estudiant és Iber, van trobar una mena d'eles fetes amb pedra seca que estan ficades dintre de la terra i tapades amb terra per donar força a aquelles muralles. Per tant, és el primer element que trobem, no és exterior, però sí que és d'utilització d'aquesta pedra seca. Us vull fer també llegir una definició. Aquesta definició és de visitar Valeri Vius. Els murs de pedra seca no són simples artefactes del passat o simples estructures agrícoles. Són una part integral dels ecosistemes locals, tan importants a la vida silvestre com poden ser els arbres o poden ser... Perdó. O les bardisses. El petit forat són els refugis perfectes pels insectes, els més grans, per gripaus o eriçons. Si és que són a la vora de terra i si són més enllà, són pels ocells. Els murs són també sempre el reflexe de lo que és la geologia local. En aquests moments que estem vivint un temps de reivindicació del patrimoni material i immaterial amb la pedra seca, jo vull posar en valor no només la història del passat, sinó la del futur. Mireu, l'IET va tenir l'any passat i aquest any l'honor de poder participar en un projecte LIGHT que està dirigit a la Universitat de Gènova, que aquí està comandat per la Diputació de Barcelona, i en el que van poder participar dos dels nostres antropòlegs, que és la Pam Guillem Villar, la Montserrat Travellers, i jo mateixa, amb les reunions de caràcter internacional en què estàvem lluitant perquè això vagi agafant cada vegada més embranzida. I ara entendreu per què. Aquest projecte és un projecte interessantíssim que està lligat al tema del canvi climàtic. És un projecte que es diu Strong Walls for Life. Es va iniciar el Parc Nacional de Cinque Terre, a Itàlia. Es tracta d'un projecte europeu finançat en el marc del programa LIGHT d'adaptació del canvi climàtic. El que volen és saber si a través de l'obrià de marges de pedra seca que estan construïts i s'han de reconstruir, es pot d'alguna manera ajudar a controlar aquest canvi climàtic, sobretot per un aspecte. Aspectes que principalment són els incendis. A Catalunya, el punt que s'ha escollit per fer la investigació, que és la que hem desenvolupat, és de Can Grau, al Parc del Garraf. Perquè precisament és un espai on ha patit són 280 hectàrees que vam estar estudiant i és un punt que ha patit grans incendis de manera sobtejada. El tema de l'aigua té també molt important aquests tipus de construccions que permeten fer sobre això que diem les terrasses. És que també controlen millor el que és les pluges i evitar també les erosions dels costats de les muntanyes. No? Bé, jo no vull allargar-me ja massa més, simplement dir-vos que moltes gràcies per haver vingut, que la pedra seca no és només passat i present, que té futur, que aquest diumenge hi ha una excursió que estarà comandada pel CEP i que podeu anar a visitar una gruta de pedra seca, que el dimarts, si veniu a l'Auditori del Migdol, podreu conèixer l'única investigació que hi ha a dia d'avui sobre la tècnica de la pedra seca al Penedès. És un encàrrec que va fer l'Institut d'Estudis Penedesencs a la Gran Guillem, que és antropòleg i biòleg, i que té un destí, que és l'Inventari del Patrimoni Tecnològic i Material del Penedès que l'Institut desenvolupa. Aquesta investigació està allà posada a internet, es pot veure el material penedès, però us garanteixo que si hi sentiu explicant-me, us agradarà moltíssim més. I bé, i tenim també a disposició, si voleu, el catàleg de l'exposició, que us ho poden vendre allà a l'entrada. Moltes gràcies. Molt bé. Bé, molt breument, en nom de l'Ajuntament de Vilafranca, agraïm una vegada més la col·laboració de tots vosaltres en aquesta inauguració de l'exposició. No? Tota pedra fa paret, mai més ben dit, perquè aquesta paret un lat l'ha d'aixecar.
sola no s'aixeca, no? I sempre és la gent, aquesta gent entusiasmada en treballar pel millorar la societat en tots sentits, com el Dolors García de Liena, com el Joan Tarrada del Vinceu, com el Xavi Fornos del Vinceu, com tota la gent del Vinceu, com tota la gent del Centre Excursionista del Penedès, del Centre Excursionista de Subirats, del Drac Verde, que no sé qui són, ben bé, no sé qui són. Però... l'arquitecte, no? Tota la gent que ha participat, per tant, en nom de Vilafranca, jo em sembla que us puc agrair a tots vosaltres la vostra aportació a aquesta idea. Hi ha un tema del qual no podem parlar perquè encara no està tancat i per tant no en parlarem d'olors, però espero que s'acabi bé. Però això que dic, no? Tota la gent que hi participa una vegada més, com el Vinceu, que aporta aquesta col·laboració a activitats que generen interès, molt d'interès, i que em sembla que en generen molt més, que per tant són bones iniciatives i que a vegades no són prou ben valorades, no? Perquè l'esforç que hi ha al darrere d'això el que feu, doncs a vegades no és prou ben recompensat. Per tant, us ho agraeixo en nom de Vilafranca i en nom de l'Ajuntament i desitjo que vagi tot molt bé, Dolors, com sempre, i... Per diners que no quedi, faré el que podré. Molt bé. Us vull presentar el senyor Martí Rom, és el president de l'Associació per la Pedra Seca i l'Arquitectura Tradicional. Ell és el promotor de que avui dia tinguem, ell i la seva associació, que tinguem avui aquesta exposició. Bona tarda, Bueno, si bé riu, jo crec que en 2 hores aconseguir explicar el que és el tot el temps de la Pedra Seca. Bueno, doncs, 5 minuts, va, tornem més. A veure, la teva gent pregunta, diríem, a part de com estan construïdes, que és evident que és pedra sobre pedra, es podria allargar més, però no és el moment. Es pregunta, i això des de quan estan fetes aquestes? Hi ha molt poques que tinguin data, molt poques. Però diríem, pel context històric i social, sí que es pot endevinar més o menys per a part. És a dir, tots sabem, bueno, tots sabem, és sentit que el segle XVIII va haver un increment demogràfic a Catalunya que va duplicar la població, doblar la població. Doncs els comuns dels pobles, els ajuntaments, no s'hi va quedar més remei que donar a lliurar terres comunals a la gent per poder, diríem, així, conrear i mantenir-se. Molts d'aquests indrets hi havia una capa d'una llosa de pedra que tenien de trencar els pagesos, eren les rompudes, i trencant aquesta llosa de pedra, llavors es va trobar a terra i podien conrear. Doncs què feien amb aquestes pedres que tenien sobrants? Doncs feien marges, murs i, evidentment, barraques. El pagès, com que aleshores no li comptaven, doncs una barraca d'aquesta segurament doncs, costa moltes, moltes hores, però no les comptabilitzaven, no passava res. Doncs més o menys, al voltant diríem del 6 del 1800, i després recordeu que hi ha l'increment del vi, del conreu de la vinya, no? Perquè la barraca, més o menys, a molts indrets de Catalunya, va lligada al conreu del vi, o sigui, de la vinya, no? Això ho deixo com una mica una pinzellada. Llavors també, jo sempre m'agradava, diríem, una mica reflectir, diríem, quins són els orígens de la gent que va començar, diríem, a estudiar les barraques o a treure, diríem, l'educació de les barraques per la construcció de pedra seca, no? El primer referent, diríem, més o menys així, és important, és l'arquitecte Rubió, l'any 14, doncs volta per diferents indrets de Catalunya, per la Noia, per l'Alt Camp, per allò, per Pil Paradès, i fa el primer treball, diríem, sobre el que veu que són barraques. O sigui, ja tenim un arquitecte que veu que són interessants aquestes construccions d'aquesta arquitectura de la pagesia i s'hi dedica, no? Aleshores, també m'agrada remarcar que Xavi l'any 21, Antoni Rovira Virgili, fa el diari de la publicitat, fa un escrit que es diu Els marxes vells. I si llegim ara, ja és una reivindicació des d'ara, podria ser ara, però que això queda sempre. Perquè parla dels marges vells i ja diu ja que aquests marges haurien de ser declarats patrimoni, diríem, de, no sé si de Catalunya o de l'home, el que sigui, no? De la Terra. I està reivindicant que han de ser patrimoni, no? Cosa que no succeirà doncs, fins 100 anys després. Després ja per saltar-se, doncs, bueno, hi ha, per exemple, Vilani Sinorra, que fa venir treballs des del Bages, per Sant Camp de Tarragona, també, això és l'any 54. Pel mig, Josep Pla, amb el seu llibre de Cadaqués l'any 47, ja fa enlluença dels marges de pedra seca. No? I hi ha tota una sèrie de gent que ja veu que allò és una cosa interessant i que val la pena comentar-ho i fondre-ho i de més. No?
Aleshores, el primer treball específic d'un indret, perquè tots aquests són treballs que són per comarques o persones, és Salvador Vilaseca, que és un doctor en medicina de Reus, però que era un gran aficionat a l'arqueologia, per exemple, el Museu de Reus, que té gran part de patrimoni arqueològic, el va fundar el Salvador Vilaseca, doncs fa un treball específic sobre un rajol camp, és com una mica a grans trets. No? Amb tot això, deixem això que està pinzellada feta, què és aquesta exposició? No? Aquesta exposició no res més que la conseqüència de que el 28 de novembre del 2018 l'UNESCO va declarar l'art, no la pedra seca, sinó l'art d'elaborar la pedra seca patrimoni de l'humanitat. Digue-li l'art, digue-li la pedra seca, més o menys en el meu sentit és igual. No? Aleshores, la Direcció General de Cultura Popular de la Generalitat, com que la medalla diríem que es va aconseguir i en una primera instància, la primera vegada que es presentava l'UNESCO, doncs va muntar aquesta exposició. No? Aquesta exposició es va inaugurar, és un gran èxit, em sembla que és l'exposició que ha tingut més èxit a la Generalitat fins ara. Es va inaugurar novembre del 19, a hores d'ara aquesta, que sembla que és ja la 22 vegades que corre per Catalunya, la 22 edició. Des de l'inici d'aquest any 21 hi ha dues còpies que tindran per Catalunya. En aquest moment l'estem inaugurant aquí i s'està acabant a Mora d'Ebre. I està plena fins al desembre del 23. Desembre del 23, o sigui, una exposició que com a mínim haurà durat 4 anys i 2 mesos, si no s'allarga. Amb dues còpies i tindrà per Catalunya. No? I tot això pensem que donarà, entre el reconeixement de l'UNESCO, que tot això diríem, la premsa, s'han fet això, més el treball de base, el treball dels grups, el treball de la pedra seca, el treball de les entitats, els centres d'estudis i el treball de les institucions, tot això farà d'una manera que això tingui un major coneixement a la gent. No? Vull dir, pensem que estem a punt d'una explosió, diríem, com a mica de coneixement de la pedra seca. Gràcies per haver vingut. Ens queda un darrer tret abans de poder fer una visita i us podem explicar el que vulgueu. En qualsevol cas, que ja veieu que més o menys sabem una miqueta de pedra seca, aquí hi ha molta gent. Alguns us explicarem una mica l'exposició, però és que ara hem de fer el lliurament d'un premi, que és un premi que també està lligat, òbviament, a la pedra seca. Bé, l'any passat, coincidint amb el segon aniversari de la creació de l'UNESCO i del Patrimoni de la Humanitat, és a dir, el novembre de l'any 20, teníem de lliurar el primer premi pedra seca. No ho vam poder fer pel Covid i finalment ho hem fet el lliurament, diríem, uns mesos després. No? Ara toca fer el segon lliurament i en aquest cas és amb una entitat que fa més de 20 anys que treballa. Hi ha tota una sèrie d'entitats, més o menys, unes quantes, que fa més o menys al voltant de 20-22 anys que van començar a treballar la pedra seca. És a dir, que hi hagi persones que ho estudien, a difondre-ho. I una d'aquestes entitats és la Fundació Solar de la Fatarella. I aquest any, doncs, l'Associació de la Pedra Seca, l'Hospital de la Pedra Seca, ha pensat que calia lliurar-lo, doncs, la Fundació Solar. Veig aquí la Cèlia Manafré, que és la representant de la Fundació Solar, va dir que vingués primer a recollir. Aquesta figura és feta expressament. N'hem fet diverses còpies per durar diversos anys i d'alguna manera representa, diríem, una visió sanitària d'una barraca. Això seria el sostre d'una barraca. És a fer de ceràmica, diríem així, i es vol representar, diríem, una conjunció de pedres que des de dalt veuríem que fa la barraca, un tros de paret d'una barraca. Bé, Cèlia, per part de la Fundació Solar. Com per agrair aquest reconeixement que us llegiré. En primer lloc, moltes gràcies en nom del patronat de la Fundació Solar de la Fatarella i en especial dels seus fundadors Xavier Rebés i Fina Font, actual presidenta que no ha pogut assistir en aquest acte. Moltes gràcies a la Junta de l'Associació per la Pedra Seca i Arquitectura Tradicional i al seu incansable president, el senyor Martí Rom, per la generositat en concedir-nos el Premi Pedra Seca pel nostre treball.
La llista de persones de recordar seria interminable, perquè són molts els anys de vida de la Fundació. Volem recordar especialment a Neus Borrell, secretària de la Fundació fins finals de l'any 2017 i fundadora i membre de la Junta de la Coordinadora d'Entitats de la Pedra Seca, David Blanc i Xim Borrell, pagesos, Isabel Bernal i Alfons Álvarez, mestres de l'Escola del Poble, per impulsar el projecte Terra i Pedra, i Alba Gros per materialitzar-lo en un llibre. Pere Balcebre, en Pau Descansi, Gatano Blanc, Jordi Colat i Francisc Colló, Pica Pedrés, mestres de la tècnica de la pedra en sec. I totes les altres persones que d'una forma o altra han ajudat o acompanyat en el camí. L'atzar ha fet que avui rebem aquest premi a Vilafranca, lloc de persones que han treballat o hi viuen vinculades a la Fundació i amb la qual han materialitzat projectes arquitectònics i literaris. Quim Gascó i Ton Salvador, arquitectes, i Pere Martí, escriptor de literatura infantil i juvenil. La Fundació El Solà és una entitat sense ànim de lucre que es constitueix oficialment l'any 1999 i que un dels seus objectius és dedicar una atenció especial als sistemes de construcció de pedra en sec. La creació de la Fundació volia consolidar dues dècades de treball cultural, ecologista i antinuclear, sindical i polític, que va fer molta gent de la Fatarella, després de més de 40 anys de dictadura. La voluntat dels fundadors del Solà era ajudar a superar les ferides sofertes d'un poble especialment afectat per la Guerra Civil. Les primeres accions de la constituïda Fundació foren inventariar, estudiar i publicar el que es referia a la pedra calcària, la tècnica de la pedra en sec i les seves construccions. Des de l'any 2001 hem organitzat activitats formatives, accessibles econòmicament, sobre la tècnica de pedra en sec, mitjançant la fórmula de convenis amb propietaris de finques rústiques per rehabilitar les seves construccions de pedra en sec. Més de 400 persones han participat en les accions formatives des de l'any 2001, en què s'inicia el projecte Terra i Pedra. Els últims cursos hem col·laborat amb la Fundació Universitat Rovira i Virgili i els professors Agustí Còrsica i Sergio Coll. Hem participat i presentat comunicacions a les trobades internacionals de la Societat Científica Internacional per a l'Estudi de la Pedra en Sec des de l'any 2000 i amb les de la col·laboració d'entitats de la Pedra Seca des de l'any 2002, ara Associació per la Pedra Seca i Arquitectura Tradicional. També hem col·laborat amb el Consell de Mallorca en projectes europeus i amb l'Institut Ramon Muntaner, que fa una gran tasca de suport als centres d'estudis de parla catalana. Volem recordar especialment la primera trobada de Pedra Seca a Manresa, a l'any 2002, i sobretot els seus organitzadors, Jaume Plans i Josep Soler. La segona trobada de pedra seca als Països Catalans, a Torroella de Montgrí, l'any 2004, on s'aprova la declaració de Torroella de Montgrí per a la defensa del patrimoni cultural de la pedra en sec. El treball de moltes entitats i associacions de diferents països en defensa d'aquest patrimoni va culminar amb la inscripció de la UNESCO de l'art de la pedra en sec a la llista representativa del patrimoni cultural i material de la humanitat el 28 de novembre del 2018. Properament, a qui us parla, Cèlia Manafré, arquitecta i directora de la Fundació El Solà. Després de 3 anys de viure i estudiar el món de la pedra en sec a la Fatarella i Tivenys, defensaré la tesi doctoral titulada Pedra en sec, herència constructiva, coneixements i tècnica. Tesi dirigida pels doctors Agustí Costa i Sergio Coll, professors de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de la Universitat de Rovira i Virgili. El patrimoni de la pedra en sec va associar al món agrícola i ramader, que passava i passa dificultats. Gràcies al reconeixement del treball i del patiment dels nostres avantpassats que guanyaven a cop de sang terra al bosc per conrear i el sacrifici de generacions per guardar-se el pa en un terreny que no era fàcil. Creiem que hem aconseguit que allò on la gent associava la pedra en sec a la pobresa ara sigui un motiu d'orgull i tenim un patrimoni a defensar. Tal com diu Joan Reguant, deixem anar tots els complexos que arrosseguem d'anys i anys. La pedra seca és la millor solució, la més moderna, la més eficient per resoldre els problemes de paisatges difícils o impossibles per adaptar-los a l'agricultura de manera sostenible. Finalment, dediquem aquest premi a totes les entitats de pedra seca, els grups que treballen al camp de l'agricultura i les tècniques de construcció tradicionals, a totes les persones que formen part de l'Associació per la Pedra Seca i l'Arquitectura Tradicional. Els amics i amigues de la Fundació El Solà i totes les persones de la Fatarella que ens han ajudat amb el seu treball de suport fan possible un món millor. Moltes gràcies.
Hi ha el secretari de la Fundació Josep Maria, si voleu fer una foto. Si no us sembla bé, podem començar ja a fer una visita a aquesta exposició, que crec que tots vosaltres, per res, tots sou amants de la pedra seca, us encantarà. Molt bona tarda.